Però per la publicitat et dic que continuarem parlant de llibres, farem un canvi de gènere, eh? Perquè si parlàvem del Vaques amb l'Emma Puigcorbé, ja saben que s'acosta a Sant Jordi, és moment de parlar de llibres que ens agradaria parlar-ne cada dia i al magazín ho fem cada dilluns. Però avui els volem presentar, jo diria que una petita joia. Ja veurem, s'ha acompanyat de molta gent perquè al final vol posar en relleu la poesia per infants i per joves. Una persona que es dedica justament al Club de Lectures Juvenils i que li encanta i l'apassiona doncs, tot el relacionat amb la literatura. Montse Maestre, bona nit, benvinguda. Bona nit, moltes gràcies, Esther. Què tal? Molt bé, aquí, una vegada més, com a casa. Estem d'enhorabona perquè tenim un llibre a les teves mans que és de poesia i que està viatjant cap a Bolonya. Exacte. Aquesta setmana és la Fira del Llibre Infantil i Juvenil de Bolonya i té la sort que amb l'exposició de llibreters i llibreteres catalans doncs pot estar allà. I aquesta presència més enllà de les fronteres, per dir-ho així, és un orgull. En un tancar i obrir d'ulls. No sé si ho diu tot el nom, però sí que expressa allò de dir que es poden fer moltes coses en un obrir i tancar d'ulls. Sí, sí, sí. De fet, m'agrada que hagi passat això perquè molta gent ho gira, no? Obrir i tancar d'ulls, un tancar i obrir d'ulls, és habitual que ningú sàpiga molt bé quin és el verb que va davant. I això aprofito sempre l'ocasió per dir que en un obrir i tancar d'ulls és en castellà i en un tancar i obrir d'ulls és en català. De fet, quan ens posem davant d'un fet sorprenent, davant d'una cosa que ens colpeix, el primer que fem és tancar els ulls i després obrir a la sorpresa, no? I aquest títol el que significa realment és la vida està plena de petits moments bonics que els pots viure en un tancar i obrir d'ulls, però has d'estar alerta perquè si no se t'escapen. Montse, de com surt la idea d'escriure un llibre de poesia per infants? Sí, bé, fa molt de temps que em dedico a escriure i a recitar poesia per persones adultes, però també soc mestra i també tinc una vocació molt gran per la literatura infantil i juvenil. I sempre he pensat que la poesia és un gènere que a vegades és poc tractat en els espais educatius. Jo mateixa em considero una persona amb una formació poètica des de ben petita deficient, no? Que no ha estat completa. Llavors crec que falten propostes poètiques per engrescar els infants i els joves a llegir poesia. Però no llegir qualsevol poesia. És un intent, i dic un intent, de fer una poesia de qualitat, d'anar més enllà del rodolí d'un gat dalt del terrat, per dir-ho així, que això crec que inferioritza a vegades les possibilitats creatives dels propis infants, no? Crec que necessitem propostes de qualitat per infants i per joves per entrar en aquest món poètic que a vegades costa i no és tan difícil si acompanyes bé. Diu que t'has acompanyat de 10 infants entre 6 i 12 anys per crear un conjunt de poemes que recreen moments que es poden viure en un tancar i obrir d'ulls. Sí, m'agradarà molt explicar-te això perquè quan jo estava escrivint aquests poemes, que això era més o menys en època de pandèmia, pensava que sense la intervenció directa dels infants i dels joves em faltava alguna cosa, perquè qui sóc jo per decidir què és el que els nens, les nenes d'avui tenen ganes, il·lusió i força per llegir. Llavors necessitava la seva veu. I com ho fèiem, això? Gràcies als nens i les nenes, però també als pares i a les mares, els enviava els poemes que escrivia i em feien un retorn. Algun nen o alguna nena ho feia a través del Drive, algú a través d'un missatge de veu, però em feien un retorn, si els havia arribat, si no els havia arribat, si allò els havia sacsejat fort, m'atrevia amb paraules una mica més complexes per veure si arribava el missatge i posar a prova doncs, que realment infants i joves tenen un potencial més gran del que a vegades els hi suposem, i aquest retorn m'anava molt bé. Això volia dir que aquell poema funcionava o no, i havia d'estar preparada, perquè si no funcionava el poema, l'havia d'eliminar. I per últim, els hi vaig demanar a cada un d'aquests nens i aquestes nenes si em podien donar una idea per escriure el seu moment efímer de la vida. Aquell moment que en un tancar i obrir d'ulls
s'escapa, i cada un i cada una em va donar la seva idea i jo vaig escriure el poema per als seus moments. Al final tu vas fer l'experiment in situ amb els nens. Sí. És allò de dir, quan algú vol treure una marca d'un producte, el que es fa és agafar consumidors potencials i fer exactament el que has fet tu amb la poesia. És així. I també volia que hi hagués aquest rang d'edat tan divers, perquè necessito que aquest llibre el pugui entendre i copsar un infant de 6 anys, si té potser un acompanyament lector per part d'una persona adulta, però també un jove de 14 anys, això li funcionés. Necessitava aquesta versatilitat, no? I també que un adult que agafi aquest llibre no li representi una cosa i poso així aquesta etiqueta d'infantilitzada, no? Que també se senti representada en la lectura d'aquest llibre. Per què escolleixes el tanc? Espera que m'ho veu. Tanca. La tanca, mira, la tanca és... Sí, en molt resumit, la tanca és una estructura poètica d'origen japonès. Aquí ha arribat una mica més tard, però sobretot aquí hem sentit a parlar molt de l'haiku, no? I què és la tanca? La tanca és un poema breu que està compost per 5 versos de 4-6-4-6-6 síl·labes mètriques i té sempre la mateixa estructura. Tots els poemes que hi ha aquí, que són 39 en total, estan fets amb aquesta estructura poètica. Per què? Per introduir en el món de l'infant i del jove una estructura poètica concreta que puguin practicar amb certa facilitat i agilitat i per marcar un ritme, que això no és més que una música que s'extén al llarg de tot el poemari. Montse, quan tu dius que vols sacsejar els infants amb la poesia, perquè al final tots som una mica analfabets en el món de la poesia, quins temes esculls? Clar, per això els vaig demanar aquesta opinió, no? Perquè si et fixes, i és una generalització i ho sé, per això ho dic, la majoria de poemes infantils tracten d'animals. Sí. El cocodril, la girafa, l'elefant, el gos, la marieta, no? O també un altre ventall que són instruments musicals, o també hi ha un altre ventall que és la Quaresma, Sant Jordi i grans festivitats. Però quan tu vas a preguntar als nens i a les nenes què és el que els interessa, el que surt d'ells i d'elles és la vida quotidiana. Una nena que m'explica que el que a ella li interessa és aquell moment que la seva mare li explica un conte i nota com s'adorm. O aquell nen que m'explica que li agrada molt quan està a la banyera i veu que l'aigua, quan es destapa el tap, fa aquell remolí i se'n passa. No? Al final, el que busquen els nens i les nenes, els joves i també les persones adultes, són temes de la nostra vida diària, del fer diari, de la quotidianitat. Perquè jo no dic que no s'hagi de fer poemes d'un elefant i una girafa, descobrir el món és magnífic, però no exclusivament, no? Perquè una girafa i un elefant, què significa a un nen i una nena d'avui? Potser no gran cosa, no? Cal parlar de l'amor, cal parlar de la mort, cal parlar de la tristesa, de la soledat i dels temes del dia a dia que ens impliquen. Clar, perquè els més petitons són ja persones. Totalment. I tenen una creativitat immensa que jo considero, i sóc mestra, considero que moltes vegades la tallem. No de forma conscient, sinó perquè el nostre procés creatiu també ha estat molt tallat. Perquè està ple de tabús? Sí, i de poca experiència poètica, no? També, i de poca experiència creativa. Hi ha d'haver-hi una voluntat explícita. I no tallar ales, sinó... Suposo que estar en contacte amb clubs de lectura infantils i juvenils et fa veure aquesta imatge del Clar. Jove actiu, viu, i que té més aspiracions que l'elefant. Absolutament, absolutament. Només falta que obris l'espai de diàleg perquè tot floreixi. I això és així. I els clubs de lectura és un espai molt interessant per compartir una cosa, o sigui, escriure i llegir són dues accions molt solitàries. Les fas en la teva espai, no? En el teu espai, en la teva habitació pròpia, que deia Virginia Woolf, i necessites una mica la veu de l'altre, no? Perquè pugui impregnar allò que fas i tingui el màxim sentit. I aquests espais de conversa són molt rics per agafar idees, per veure per on van, per on no van. M'ajuda també, realment. Montse, t'has acompanyat de dues grans persones. Primer de tot, m'agradaria parlar de la il·lustradora, perquè estem veient la portada i ara elaborant els espectadors. Realment t'has acompanyat d'una de les grans.
Sí. I, si em permets, t'explicaré molt ràpidament la història. Com que jo feia unes tanques, i com deia, les tanques tenen una inspiració completament japonesa i, per tant, tenen un punt de calma, de contemplació de la natura, de contemplació de la vida, de repòs, no? Que potser no és l'estat actual de la nostra societat. Una meva amiga, que és escriptora també, que es diu Assum Guardiola, quan va llegir els meus poemes va dir: tinc la il·lustradora perfecta per aquests poemes. I és la Delfín Labedan, perquè si podeu comprovar una mica la seva trajectòria, tota la seva il·lustració té aquest punt zen, aquest punt místic, aquest punt de tranquil·litat i de repòs. I casava molt bé. Llavors, com diuen en castellà, de perdidos al río, i vaig contactar amb ella i es va sumar al projecte. I vaig ser molt feliç que em digués que sí, i em va demostrar una vegada més que quan vols una cosa la persegueixes i per què no pot ser. I després l'altra persona que t'has acompanyat, que t'has escrit el pròleg, és una ripollesa, que és poeta, crítica d'art, escriptora, i sobretot això, ripollesa, que és la Susanna Rafart. La Susanna Rafart és una poeta magnífica, amb una trajectòria brillant, amb premis de reconeixement aquí a Catalunya molt importants, i la vaig escollir per dos fets, no? Un era, érem ripolleses les dues, i a mi això em donava molt de sentit, no? Dues dones ripolleses de diferents generacions compartint un espai en forma de llibre, em semblava molt bonic. I també ella és una experta en el tema de la tanca. Ella ha escrit articles relacionats amb el món de la tanca. Per tant, expertesa i una mica companyia de territori, em semblava una unió perfecta. I també la vaig trucar, li vaig explicar la proposta i em va dir que sí. Una vegada més es demostra que això, que quan vols una cosa i la intentes fer de qualitat, no? Amb rigor i humanament completa, arriba al sí. Què pretens amb el llibre? Què t'agradaria? Quin retorn t'agradaria tenir del llibre? Mira, un retorn que ja estic tenint una mica, però clar, poc, perquè aquest llibre va sortir a finals de novembre i estem a principis d'abril, té un recorregut encara petit, però ja m'ha arribat. I, per exemple, és una nena del club de lectura que fa tercer de primària, en aquest cas de Can de Bànol, l'Èlia, que em va dir que li havia agradat molt el llibre. I una noia, no, de primer d'ESO, del club de lectura de Ripoll, l'Ares, que em va dir que també li havia agradat molt el llibre. I dues amigues que ja són àvies, no? I que estaven llegint aquest llibre en els seus nets. Llavors, aquesta diversitat, no? Aquesta nena de tercer, aquesta noia de primer d'ESO, aquesta àvia, que puguin arribar juntes al mateix lloc, no? Que és aquest valor poètic de la vida, una mica. Que bonic. Ens el llegiràs, Joan? Sí, sí. N'hi ha molts que m'agraden, però... Però segur que en tens un que és aquell que m'agrada més. Aquest el trec moltes vegades perquè em va agradar molt, és la idea d'una de les nenes, de la Bruna, que em va dir això: el meu moment efímer de vida és quan la meva mare s'asseu al meu costat, m'explica un conte i noto que m'adormo, aquest moment, no? I la il·lustració també és magnífica, de la Delfín, i diu així: nits. Mentre em llegeixes un conte, les paraules tendres em gronxen. A poc s'esfuma la teva veu. M'adormo. Són aquests petits instants de la vida. Que bonic. Com ho reculls, Al final, jo em sembla que tots ens hem transportat a aquell moment que tanquem els ulls. Sí. I la lectura en veu alta és molt, molt interessant. Montse, quin dia el presentem a Ripoll? A Ripoll el vam presentar a la biblioteca ja fa uns dies. Ara estic amb la presentació properament, d'Olot, de Barcelona i de Vic. O sigui que estem en gira. Estem en gira, sí. Hem fet Girona, Alpens i Ripoll i ara ens n'anem obrint una mica. Estem en gira perquè estem a la tercera edició, Sí, bueno, que ara no. Per Sant Jordi surt. Per Sant Jordi, sí. Tercera edició, que això és, de veritat, com una notícia gratificant. Sí. Per al món de la poesia, sí. Per al món, sí, per al món també, sí, de la lectura i de la cultura ripollesa, Hi ha una cosa que m'agrada comentar i que no és humilitat tampoc, però hi ha un moment que com a escriptora, com a poeta, et separes del llibre, no? I vols que el llibre li vagi bé. Que tu et vagi bé no és tan essencial com que el llibre li vagi bé. Pot semblar una cosa una mica contradictòria, però cada vegada que em truca l'editora per dir-me: Montse,
des de la distribuïdora ens demanen tercera edició perquè s'està esgotant l'anterior. És com una felicitat molt gran, clar que per mi, però especialment pel llibre, perquè crec que la poesia infantil i juvenil ha d'arrelar més fort i hem de tenir doncs, joves i infants amants de la poesia. Doncs no tres, que ens sigui el començament de moltes. Moltes que gràcies. La poesia ens arribi a tots, perquè al final ens farà tindre també una visió diferent, tenir una visió diferent del món. Gràcies, Montse, i enhorabona. Gràcies a vosaltres. Montse Maestre, presentant justament la seva darrera creació, parlant de poesia, justament amb aquesta proposta enviada cap als joves, però també cap als grans, perquè jo crec que aquest llibre és, com ha dit ella, intergeneracional. Al final, els infants, però també els adults, podem compartir la poesia i compartir-la junts, que també és un espai gratificant. En un tancar i obrir d'ulls, Montse Maestre, la poesia a Ripoll, i nosaltres que tornarem demà amb més notícies i amb més activitats des de la comarca del Ripollès. Gràcies, adeu-siau. Thank you.